Unes 250 persones s'han concentrat aquest diumenge a la plaça de la Vila convocades per la plataforma Aturem l'Enderroc, Salvem l'Artesà. Una protesta que ha recorregut els carrers del nucli antic i que ha culminat al pati del teatre, on des d'aquest dissabte hi han acampat davant l'imminent inici de les obres. La trentena de persones que ha ocupat l'espai ha fet una crida al veïnat perquè s'assumia les seves reclamacions, una rehabilitació de l'edifici a través d'un procés participatiu. Davant la responsabilitat d'un ajuntament que se li han refut el seu patrimoni i l'opinió del seu veïnat, els pretencs i les pretenques hem decidit ser els més responsables d'aquesta ciutat. Hem decidit salvar-lo. El projecte de l'Ajuntament passa per la construcció d'un nou teatre mantenint aquelles parts catalogades com a bé d'interès cultural, com la façana i el vestíbul del centre. Les obres està previst que comencin el proper 6 de juny.